Francesc Vidal i Barraquer va néixer a Cambrils l'any 1868 en el si d'una família benestant. Va fer els seus estudis de dret a la Universitat de Barcelona i després va entrar al seminari. Va ser ordenat sacerdot l'any 1899. Una ascensió meteòrica el portà des de canonge de la Catedral de Tarragona, passant per vicari general de l'arquebisbe, fins a ser consagrat successivament bisbe de Solsona l'any 1914 i arquebisbe de Tarragona el 1919. Va ser nomenat cardenal l'any 1921. En paral·lel era nomenat senador i participava en la revisió del concordat entre Espanya i el Vaticà. Vull aprofitar la meva participació al conclave per designar digne successor al gran pontífex Pius XI, de santa memòria, per ordenar i disposar les meves voluntats per a després de la meva mort. Com ho faig? Redactant al Palau del Vaticà aquest testament. Declaro. Primer, perdono de tot cor els meus enemics, els que han mal parlat de mi, m'han calumniat i m'han injuriat. Els desitjo tota mena de bé i de prosperitat.